El sistema de geolocalització, gran avantatge que té és que ens permet tindre una traçabilitat perfecta del malalt durant tot el temps quirúrgic on està el bloc quirúrgic, tant preoperatori com intraoperatori com postoperatori. No? Això fa que tinguem absolutament controlat, que no hagin temps morts, d'acord, i que tot sigui molt més fluid. Els pacients, en principi, el sistema serà perquè serà més àgil, els temps d'espera estan pràcticament anul·lats, el que sigui adequar el sistema de funcionament d'un gran bloc quirúrgic d'un hospital terciari significa que d'alguna manera acotarem temps quirúrgics, farem a més una rentabilitat millor dels quiròfans, això farà que sobretot les llistes d'espera, que en aquests moments doncs, són llargues per algunes especialitats, es puguin disminuir d'una manera important. Això fa que a més tota la informació queda molt millor recollida, perquè el sistema de geolocalització també té la capacitat de retindre aquesta informació i per tant podrem tindre temps molt més reals, d'acord, i estudis de com és la rentabilitat dels quiròfans, de l'esterilització, dels implants, d'acord, de costos, de tot això. La veritat és que l'avantatge que té avui en dia un bloc quirúrgic amb aquest sistema o sense és evident que és molt millor amb el sistema. Aquest sistema és de gran importància pel personal d'infermeria de l'àrea quirúrgica perquè en tots moments sabem com està el pacient, sabem quan està preparat, sabem també quan el quiròfano està net i disponible per poder passar al pacient i a través d'aquestes pantalles rebem la informació contínua sense haver de trucar contínuament. Sobretot hi haurà una gran informació de cara als familiars que estan a fora en una sala d'espera. Aleshores estaran informats visualment en tot moment de l'etapa en què està el pacient a l'àrea quirúrgica. Elimina o atenua tot el que és l'estrès, l'angoixa de saber que hi ha un familiar que l'estan operant al quiròfan. Els principals beneficis de poder implantar un sistema de traçabilitat és millorar sobretot en tots aquells materials que són directament implantats al pacient. Realment al pacient podem arribar material a material, fins i tot el material més petit, a saber quin és el que se li ha implantat per una determinada intervenció quirúrgica. A la vegada, aquest sistema afegeix també una desburocratització de totes aquelles tasques que no afegeixen valor a nivell administratiu, com és automatitzar directament la comanda al proveïdor una vegada el material ja ha estat implantat al pacient. L'implantació del sistema de gestió global suposa una millora important en l'eficiència. Aquest pas ens permet tant optimitzar tot el que són els costos de la compra dels materials, perquè ja tenim planificades i programades totes les intervencions, com també una millora en la facturació. Al tenir una programació, podem nosaltres periodificar els ingressos i els costos associats a cada una de les intervencions futures. En aquests moments tenim ja instal·lat tota la tercera planta, els 6 quiròfans que tenim a la tercera planta, totalment instal·lats, amb la reanimació també postoperatòria i amb l'ORPQ, que és la recepció de malalts. En aquests moments està fet això. Al mes d'agost implementarem el quiròfan de la segona, on estan també els quiròfans d'urgències, i també es farà la implementació a l'Hospital Santa Maria. Això farà que amb el mateix programa i amb el mateix sistema de geolocalització podrem tindre tots els quiròfans ja situats en ple rendiment. Orden en el proceso quirúrgico para los profesionales que trabajan dentro del bloque quirúrgico, saber en todo momento dónde están los pacientes y dónde están los profesionales trabajando, beneficio y tranquilidad sobre todo para los familiares, recordar que cuando un paciente entra al quirófano es un estrés añadido para las familias, el desconocimiento y el tiempo de espera y para el propio paciente, pues porque si todos trabajamos mejor, pues los beneficios en salud en primera persona son para los pacientes.